Bueno, doncs des del Sindicat d'Estudiants hem convocat 72 hores de vaga general estudiantil que vam començar ahir. Avui hi ha una nova jornada, no?, amb mobilitzacions massives, no?, a tota Catalunya. Sabem perfectament, no?, que són els estudiants hem d'estar al capdavant d'aquesta mobilització. De fet, el seguiment de la vaga és totalment, és pràcticament total, més d'un 90% de seguiment a instituts i a facultats. I el que volem també remarcar amb aquestes mobilitzacions és denunciar la brutal campanya de criminalització, de mentides i de calúmnies, orquestrada també pels mitjans de comunicació contra el poble de Catalunya per tal de tapar el caràcter pacífic, exemplar i massiu que tenen aquestes mobilitzacions. Només treuen a gent encaputxada, cremant contenidors, però aquest no és el caràcter massiu que tenen aquestes mobilitzacions, i en aquest sentit doncs, també volem denunciar el paper de la Generalitat, del govern de la Generalitat, que critica amb la boca petita i condemna la sentència de l'1 d'octubre, però a la pràctica el que està fent és enviar els Mossos d'Esquadra a reprimir els que ens estem manifestant pacíficament contra aquesta sentència. Per això avui els estudiants tornem a la mobilització, tornem a estar al capdavant d'aquest moviment, en defensa de la República Catalana, del poble, dels treballadors i dels joves, i també en aquestes mobilitzacions volem agrair tota la solidaritat i tot el suport que hem rebut des de diferents parts de l'Estat, també des d'Euskal Herria. Els nostres companys allà i Casle Sindicatu avui organitza una vaga estudiantil en solidaritat amb el poble de Catalunya i també contra el muntatge criminal als joves del SASU. Ahir va haver mobilitzacions a Madrid, a Granada, i és precisament, no, en aquesta solidaritat en la que ens basem, perquè el que estem demostrant és que aquí no és Catalunya contra Espanya, que és el que ens intenten vendre, sinó que és el poble de Catalunya contra el franquisme, i avui ho tornarem a deixar clar en aquestes mobilitzacions. Som presoneria a la monarquia! Antimonarquia!